Seducir a Turbel es un reto mucho más complicado que ser amado por un adolescente sin experiencia. ¿Por qué voy a seducir a una niña? No negociaré. Des que sou aquí heu canviat la vida dissoluta per la vida reposada. M'he passat tota la vida entre persones immorals i he imitat els seus vicis. L'estimo i mai faré res que pugui posar en perill la reputació de la meva estimada. Una amistat perillosa entre la vostra filla i Dansení. No, es tracta d'una relació alumne-mestre, no hi ha res més. No us tornarem a rebre en aquesta casa. La meva tia preferida. Nebot. Ningú més digne que vos per convertir-lo, però és preferible que ni ho intenteu.